Hola, Joan. Hola, què tal, com estàs? Què tal? Molt bé. Et sembla bé si et presentem una mica per la gent que no et conegui, la gent més jove, els que han arribat els últims anys a Olot? Ets arquitecte especialitzat en urbanisme i vas ser regidor de l'Ajuntament d'Olot als anys 80 fins a l'any 91. Sí. Pel Partit dels Socialistes de Catalunya i després altre cop del 99 al 2011. El 2011, sí. Ho dic bé? Sí. Vas ser regidor de... Mira, els primers, és molt curiós, però els primers 4 anys, que era molt més jove, vaig ser regidor d'un tema que no coneixia en absolut, que era el tema de seguretat ciutadana i policia, diguéssim, i aquests darrers 12 anys he estat regidor d'urbanisme, infraestructures, barri vell, tot aquest tema de la construcció de la ciutat, diguéssim. Què recordes de tota aquesta última etapa com a regidor d'urbanisme, una mica mirant així a nivell global de tota la ciutat d'Olot? Què recordes d'aquella etapa? A veure, jo crec que un tema probablement més important, tot és important, no? Però vull dir, un tema que es havia de fer, que va ser la revisió del Pla General, que segurament són aquells temes que passen desapercebuts, però una mica de definir sobre un document com ha de ser la ciutat del futur, quin model hi ha d'haver-hi. Això va estar un dels temes importants dels primers 4 anys, fet en paral·lel i d'un altre treball que ha quedat molt oblidat i és de les coses que em sap més greu, que va ser l'Agenda 21, que era els estudis que es feien per la sostenibilitat i que una mica era el punt de partida per al qual dissenyar la ciutat, i tenir en compte els temes de mobilitat, els temes de consum d'aigua, els temes d'energia, els temes d'integració social, i després el pla d'urbanisme el que acaba és plasmant, dibuixant això sobre el territori. Aquest jo crec que és un aspecte important. Ara ja fa 20 anys d'aquest pla, per tant seria necessari fer-hi una segona lectura, però jo crec que molts dels principis d'aquell pla són perfectament vàlids encara. I després coses de dia a dia. A vegades queda més en el record que sembla que urbanisme en una ciutat s'hagi de limitar, que està bé, a tractar espais públics i edificis públics. Això és una part, per mi no és la part més important. La part més important és pensar com la ciutat pot ser més justa, pot corregir dificultats, o al revés, podria acabar sent més segregadora, posar barris diferents especialitzats, de veure com els interessos diferents que hi ha en una ciutat es poden i s'han de trobar a l'encaix. No oblidem que l'urbanisme parteix d'una dificultat tremenda, que és que la propietat del sòl és privada, diguéssim. L'urbanisme ideal hauria de ser un sòl públic, no? Per tant, com conjumines l'interès privat, l'acció privada, amb l'interès públic. Aquest és el tema important. I l'altre és que si tens ganes, si tens idees, si tens il·lusió, si tens empenta, Déu-n'hi-do el que es pot fer des d'un ajuntament. Després hi ha la màquina, la burocràcia, però jo crec que aquesta l'he tret aquí a Olot i la veig en molts altres llocs. Quan els equips de govern tenen ganes de fer coses i tirar la ciutat endavant, Déu-n'hi-do que les ciutats poden fer passos endavant importants. Ara parlarem del Barri Vell, el projecte que en vas ser director. Sí. Però així a nivell general, la ciutat en aquests últims 20 anys, últims 30 anys, ha crescut exponencialment. I no sempre de la mateixa forma. Hi ha alguna cosa que diguis, ostres, això va quedar pendent en aquella època, això potser ara m'ho miraria diferent. Sí, primer, segur que hi ha coses que si fos ara es farien diferents. Ningú pot pensar que les coses que ha fet un o que ha intervingut un són les millors. No, això seria estúpid per part meva i per part de tothom que ho digui. Que hi ha hagut coses que faríem diferents, segurament, i sobretot i crec que potser és un error no haver-ho sabut acordar més. Hi ha coses que s'haguessin pogut tirar endavant, que en el seu moment semblava que no hi havia problemes de tirar-los endavant i que s'han deixat. Penso, després en parlarem del Barri Vell, un projecte que sempre va estar molt tractat amb acord global de l'Ajuntament i s'ha deixat morir durant aquests anys. Altres aspectes com polítiques d'habitatge s'han deixat aparcar. I probablement avui, el 2023,
els temes de la sostenibilitat, els temes ambientals, que ja hi eren, ja t'he comentat que havien estat una mica el punt de partida del pla, però avui es veuen d'una altra manera, s'hauria de ser molt més conscient en aquest moment. Vull dir, han passat anys i les coses han canviat i tots hem de pensar en el moment actual i amb la visió de futur. Jo crec que coses d'aquestes sí que es podrien millorar. Hi ha altres coses més de detall que sí, que evidentment pel temps transcorregut, per l'experiència, encara que un ja és gran, però per l'experiència que vas adquirint, veient altres coses, és molt important veure més enllà del teu camp, és a dir, veure més enllà del teu camp professional i veure més enllà de la ciutat, sortir a fora, veure experiències, veure com ho han fet altra gent i aprendre'n, no per copiar-ho mimèticament, però per saber treure un partit d'això. Vull dir, no té sentit que avui, el 2023, encara estiguem pensant que hem de fer, que la bicicleta és una excentricitat. Vull dir, és un tema que hauria de ser bastant central a la ciutat, i aquest exemple com d'altres, no? Jo penso que amb això hem quedat una mica antiquats. Ara tinc la sensació, des de qualsevol, com a ciutadana, com a veïna, caminant per la ciutat, que es van fent coses, per sempre, en aquests 4 anys. 4 anys, i és molt fàcil mirar enrere els últims 20 anys, però en canvi no mirem els propers 10 anys, els propers 15 anys. Anem fent petits projectes, o quan hi ha un gran projecte, ja sigui de la mobilitat comarcal, d'un pla més genèric, es queden allà amb un gran projecte, un gran paper, però que pel ciutadà no costa. Jo crec que com a sensació. Sí, no, a més que tens tota la raó. El fet de... Això passa en tots llocs, però als ajuntaments es veu més. Les legislatures són curtes. Si has de començar un projecte, l'has d'acabar en aquesta legislatura. Llavors hauríem de tenir aquesta visió que dius tu, a més mitjà i llarg termini. I saber engrescar també a la ciutat i el conjunt de les forces polítiques. A la ciutat és més important, perquè si la ciutat està motivada per un tema i està molt motivada, si hi ha canvis polítics potser tampoc hauria de ser tan rellevant. Això probablement no es va saber fer en el seu moment prou bé, diguéssim. Però temes com, tornem a agafar el tema del barri vell, per exemple, o el tema dels creixements o de les reserves d'habitatge de protecció pública, diguéssim. Són polítiques que haurien de transcendir el color i no transcendeixen el color, perquè en el fons hi ha opcions polítiques a darrere. Si tu fas l'opció de fer més habitatge o de tenir sòl preparat per fer més habitatge públic o no, bueno, això hauria de tenir una visió a llarg termini. Les ciutats que han avançat en temes d'aquests, sigui perquè s'ha mantingut un mateix equip de govern o sigui perquè són temes que s'han assumit amb independència de qui hi hagi, doncs perduren. Jo crec que aquest és un problema en general de la societat, de saber que hi ha projectes que són estratègics que haurien de ser capaços de tenir continuïtat amb independència de qui governa. I això aquí a Olot no ha passat. Els que vam governar al seu moment hem d'assumir la part de culpa, diguéssim. No només, perquè algú més els hagués pogut seguir no els ha seguit. I hi ha coses que aquestes sí que em saben greu, perquè penso que la ciutat fa un pas enrere amb això. El Barri Vell era un projecte estratègic. El Barri Vell era un projecte estratègic. Era un projecte estratègic fet amb consens de tothom, diguéssim, que l'any 2011 s'abandona. Estem encara fent estudis de cases de no sé què que estaven fets i que s'ha d'actuar amb valentia i no és fàcil. Però tampoc era fàcil fer la plaça del Camp d'en Mas en una illa que estava plena de cases o fer el passeig de la Muralla en un lloc que estava ple de cases. Així, a mà de recordatori, és l'època en què es va fer es va obrir la Camp d'en Mas, la plaça de les Monges... El passeig de la Muralla, sí. El passeig de la Muralla, Pi Almoina... Sí. Pi Almoina era anterior. Pi Almoina era l'època d'alcaldessa la Isabel Brusosa. Però bé, era continuar aquesta mateixa filosofia. I una part del passeig de la Muralla també estava gestionada en el seu moment, diguéssim, no? Llavors, a veure, a la que t'has de posar... Hi ha un moment que un ajuntament defensa l'interès públic i si l'interès públic i privat no coincideixen has de fer per valdre l'interès públic. I si els propietaris que no poden mantenir els edificis se'ls ha de donar una sortida doncs, amb ajudes o amb adquisicions i els que no volen se'ls hi ha d'haver mesures coercitives. Quantes cases han caigut al Barri Vell per mal manteniment? Quants espais buits tenim al Barri Vell? I llavors el tema fonamental, em sembla, que està equivocat, vull dir, em sembla que és que
si no aconseguim que en el centre de la ciutat, perquè el barri vell és el centre de la ciutat, hi ha altres barris vells d'altres ciutats que estan en una posició més marginal i llavors és més complicat, però aquest està al centre. Llavors, si no som capaços de portar-hi població, de gent que hi vagi a viure, no perquè no té altre lloc per viure, no perquè no es pot pagar res més que un pis en males condicions, sinó perquè valora la centralitat, perquè té unes condicions d'accessibilitat, de solellament, de serveis. Això vol dir, com a actuació pública, ens equivocarem. Si no hi ha densitat, una densitat determinada de població, no hi haurà vida en el centre de la ciutat. I això, doncs, en aquests anys no s'ha fet res, s'ha deixat. Avui dia estem en un barri vell amb molts pisos buits, mentre la gent té problemes per trobar habitatge a un preu assequible. Molts locals que podrien ser comerços també buits, comerços que obren, tanquen. No és només l'urbanisme, no? No. A veure, en aquest cas, sempre l'urbanisme acaba sent un element instrumental, són les polítiques que t'ho fan, no? Vull dir, l'urbanisme acaba sent una eina que té una càrrega important de contingut polític, però l'important és l'adhesió política. Ja t'he dit abans que no és gens fàcil tot això, no? L'important primer no és fàcil, segon vol dir tenir clar que és una prioritat, vol dir tenir clar un projecte, saber com vols anar parant, o sé si els carrers del barri vell, de les amplades que tenen, les cases, el parcel·lari, és complicat, però i després posar-hi recursos. A l'època que es tira endavant el pla d'intervenció integral del barri vell, i es van posar com a mínim durant 8 anys, una part important de fixa del pressupost en el barri vell, diguéssim. I per tant hem de ser clars, si no posem recursos, si no hi ha projectes, si no hi ha il·lusió i no hi poses infraestructura, que vol dir persones que s'hi dediquin, regidors o regidores que s'hi dediquin, no tira. I avui penso que hem fet un passos enrere. Avui dia hi ha el projecte de l'Illa del Carme sobre la taula, amb biblioteca, amb altres equipaments. S'ha parlat d'illes d'habitatge senceres. Com ho veus, tot això? A veure, a l'Illa del Carme han passat moltes coses. Si miréssim l'hemeroteca de no fa gaires anys, havia de ser el campus de les arts, deia l'alcalde Coromines. Avui, en un moment determinat, va desaparèixer la necessitat que l'escola d'art ampliés, no l'he acabat d'entendre massa, però bueno, hi ha el projecte de la biblioteca, tinc els meus dubtes que sigui, no tant per l'emplaçament, sinó que sigui un element de cohesió, però en tot cas no em sembla malament, i s'ha treballat bé tota aquesta illa, però al costat hi ha d'haver-hi operacions d'habitatge. Torno a dir, si això acaba sent una activitat i als vespres no hi ha ningú que vagi a sortir al carrer o que pugui anar a comprar a la carnisseria, a la fleca, que haurien d'estar obertes per servir aquesta gent, bueno, anirem a la biblioteca a la pujada de Sant Bernat, en lloc d'anar-hi al carrer Major. Serà diferent, evidentment, el concepte de biblioteca ja sé que és diferent. És necessari, però... Segurament, però tornem-hi, Olot no és només el centre té un problema de tot el que hem dit. Perquè el barri vell va acumulant anys i anys amb totes aquestes deficiències, però després tenim tota la resta de barris del voltant, que també van sumant anys. Alguns ja tenen 40, 30 anys, i alhora s'han anat creixent. La ciutat ha anat creixent de forma desigual, en un lloc amb un tipus d'habitatge, d'altres amb d'altres. Sí, i per això a vegades et fa pensar si determinats equipaments de ciutat, de centralitat, han d'estar al centre o han d'estar als barris. Són exemples fàcils, allò de dir, Sant Roc, sou de Sant Roc, la gent és de Sant Roc i va a Olot, diguéssim. A Bonavista, probablement deu passar el mateix. Determinats equipaments potser els hauríem de posar en els barris perquè d'alguna manera no només fos la gent dels barris que hagi de venir al centre d'Olot, sinó la gent d'Olot, del Pla de Dalt, de la Sant Miquel, no sé què, potser per fer no sé què d'anar a Sant Roc, o d'anar al Pla de Dalt o d'anar a Sant Miquel. Però a més d'equipaments també estaria bé mirar com està el barri. Sí, però és una mica aquesta mateixa imatge, amb l'escala diferent, quan al seu moment Barcelona, als anys que sigui, allò fa una opció de dignificar els barris i posar les places amb les escultures públiques als barris més degradats, el Carmel, bueno,
per què no, no? Vull dir, i hi ha barris d'Olot que no tenen massa problemes, però hi ha barris d'Olot que són situacions complicades, no? I si veiéssim la distribució de la població, les característiques, bueno, i que tenen un potencial de sortir-se'n que s'hauria de treballar més. Sant Miquel les Tries és un barri molt potent, amb molta capacitat teòrica de tenir més habitatge. Al tanto, posar-hi més habitatge. Potser determinats serveis i determinats equipaments, repeteixo, de ciutat, no només de barri, també han d'estar a Sant Miquel. Una pregunta. Per què hi ha barris amb voreres més amples, amb un tipus de vorera i no un altre? Barris amb més avingudes, amb zones verdes i d'altres que no? Bueno, perquè això a nivell d'urbanisme de l'Ajuntament no es contempla aquesta Jo crec que hi han d'haver mesures correctores, perquè per mi la ciutat no es construeix d'un dia per l'altre i no es construeix dissenyada, diguéssim, no? Torno a l'exemple de Sant Miquel, l'avinguda de Girona i la carretera d'entrada de Girona a Olot, diguéssim, i s'ha quedat tal qual, diguéssim. Els creixements del voltant de la plaça de Sant Miquel són creixements de finals dels anys 80, a principis dels 80, 70s i 80s, quan encara no hi havia, no aquest pla, ni l'anterior, el Pla General del 66, que deixava fer bestieses. Per tant, ara, això, per tant, cada generació, rep una ciutat heredada i hem de mirar com fer-la, com adaptar-la, com reconvertir-la. Jo crec que hi ha projectes prou interessants que lliguen moltes coses, com per exemple, ara sembla que digui fixació en Sant Miquel, no? Però no, podem dir d'altres barris. L'avinguda de Girona s'hauria de transformar, hauria de ser un carrer de direcció, hauria de ser el carrer major de Sant Miquel. Hi ha alternatives. Has parlat dels carrers majors d'Olot, que no sigui només el carrer major, que inclogui tots aquests barris. Jo cada vegada és una cosa que tinc més clara. L'avinguda de Santa Coloma... L'avinguda de Santa Coloma, el carrer a l'avinguda de Girona, i diferent, perquè potser els barris no són històrics, però per complir una altra funció, tota l'alternativa que s'hauria de donar ja de l'avinguda de Sant Jordi. Per què diferent? Perquè... Si són igualment barris... Sí, perquè, no, diferent perquè la vida de barri és diferent. Diferent no l'estic posant no li estic donant una prioritat, estic dient una funció diferent, diguéssim. Jo penso que avui tots els creixements del voltant de l'avinguda de Sant Jordi i Viceroques tenen una càrrega de trànsit i vol dir de falta de qualitat de vida que justifica moltes actuacions, però potser no tenen la vida social perquè són barris dintre de tot més nous que no pas altres barris de la ciutat. Per tant... Però potser precisament per aquest trànsit que s'hi ha abocat l'han perdut. Els veïns han marxat precisament pel soroll. Sí, jo no t'he dit que he fet una qualificació no en prioritat, diguéssim, sinó pel teixit històric que hi ha al darrere, diguéssim. I penso que és veritat que els barris de Sant Cristòfol, tota aquella zona de la banda dreta del riu, és una zona d'especialització residencial, que determinats serveis no hi són. Penso que no té cap sentit, podia tenir sentit en el seu moment, però no té cap sentit que continuem dient a Can Jombi amb la brigada. Can Jombi és un edifici magnífic al costat del pont de Santa Magdalena, que és propietat municipal, que podia tenir una altra funció. La brigada pot anar a un terreny industrial aquí a la zona industrial de la Canya. No sé, fa una mica tinc una certa angoixa que sortirà de l'operació d'habitatge de Sant Cristòfol, potser estarà molt bé, però en tot cas fa més de 15 anys que es va fer un concurs de projectes entre l'Ajuntament d'Olot i l'Incasòl, i ha dormit el somni dels justos allà dintre. Benvingut sigui, si bé ara, diguéssim. Un barri que també té encara una fàbrica, totes aquestes fàbriques grosses que van sent al mig d'Olot, encara queden aquestes infraestructures grosses. No sé si es refereixes a Can Vera, diguéssim, no? Clar, és un tap allà al mig. Igual que altres barris també tenen aquests elements. Llavors, per això et dic que aquí sí que s'ha de ser proactiu, diguéssim, l'Ajuntament ha de generar propostes, ha d'intentar arribar a acords amb els propietaris, si es pot, i si no es pot, doncs hi ha vies per poder tirar endavant determinades coses d'interès públic, diguéssim. Per tant, fixa't que et dit al principi que Déu-n'hi-do el joc que dona dirigir una ciutat, governar una ciutat, sense miracles, sabent que tot és complicat,
però amb una certa empenta hi ha coses a fer, moltes coses a fer. I això acabaries... Fixa't que aquestes reconversions et porten a que tindràs espais més amables per passejar, per anar a les voreres més amples, per trobar-se, en el fons per fer una vida de la ciutat, que és el que dona sentit a la ciutat, que és que la gent es trobi, que pugui ser normal i relacionar-se. Com a resum així a nivell general de la ciutat, els últims anys s'han anat ampliant altres zones residencials. Tenim al carrer Pau del Gas també uns pisos. Va haver-hi una mica de, no sé si dir-ne, dilema per l'alçada. Després queden totes unes altres zones, no sé si ens les vols explicar. Sí. Les zones més noves, diguem-ne, que els propers anys s'aniran... Fixa't, ja em va bé l'exemple, el Pou del Glaç, tota la zona aquesta del Pou del Glaç, plaça Catalunya, és una de les operacions interessants de reconversió de teixit industrial. Fa 20 anys, o 25 anys, hi havia la cooperació fabril a Montellà a la plaça de Catalunya, era una gran... el Pou del Glaç, amb l'edifici aquest que comentaves, que té la seva polèmica, hi havia el Samora, que era una fàbrica, i al costat hi havia l'Indelma, que era una altra fusteria. I a davant hi havia la fàbrica de Can Simón, que ara són els... Per tant, altres ciutats han tingut casernes militars i les han reconvertit, o propietats de l'església. Aquí, tota aquesta peça, i penso que és interessant des d'un punt de vista urbanístic, amb independència de... Una ciutat industrial. Una ciutat industrial que ha sabut reconvertir els seus teixits en una àrees residencials. Podem discutir amb major o menor fortuna, però penso en un nivell mitjà correcte, diguéssim, no? Ens queden... Després, Olot ha anat, durant uns anys, ha crescut, s'ha estès sobre el territori, una ciutat molt extensa, pels habitants que té, tot el creixement que es va produir ja des de finals dels 70 a la zona de la Vall del Ridaura, tota la zona del Pla de Dalt, que té unes característiques urbanístiques en general, hi ha barris molt diversos allà, però que combina bé els espais aquests enjardinats, voreres, espais de passeig. Que contrasta amb altres zones. Que contrasta amb altres zones, barris que també van créixer més o menys a la mateixa època. Sí, però Sant Miquel era abans, i altres, tots són peces. Sant Roc va ser molt d'autoconstrucció en el seu moment, Bonavista, 3/4, són sobretot els dos, però sobretot Bonavista és una actuació claríssima d'especulació urbanística dels propietaris d'aquell moment, que amb un sòl que no era edificable posaven les màquines, obrien carrers i venien parcel·les. Això el tardofranquisme en té la responsabilitat, diguéssim, però hi explicaria moltes coses, diguéssim. I després, Sant Miquel, aquest creixement més intensiu, a part de les casetes, després el creixement més intensiu, que es produeix també des del 60 i 70. El Pla General del 66 va fer molt de mal a Olot. Hi ha aquestes peces, hi ha un altre sector, que és a la carrer de Santa Pau, el grup de vendes de la Verge d'Altura. El grup de vendes Benavent està posat... Tot això desordenat. Tot això desordenat, Pla General del 66, que en algun moment s'haurà d'escriure la història d'aquesta, no? I després la ciutat creix d'una manera que queden espais buits. I probablement el que hauríem d'acabar fent és acabar emplenant aquests espais. Hauríem de créixer molt poc amb extensió, i no hem d'oblidar que Olot està dintre del parc natural. Per tant, en aquests moments hauríem de pensar que Olot no hauria de créixer, hauria de desenvolupar-se dintre del seu perímetre. Perquè s'ha tingut aquesta consciència que avui tenim més del parc natural, de ser una ciutat al mig del parc natural, i ha estat realment plasmada tots els plans urbanístics de l'Ajuntament dels últims anys? Amb el pla del 2003, sí. Per què? Olot, o també pensant en tots els pobles del voltant, una mica pensant en els pobles del voltant, és a dir, que tenim aquests pobles al voltant i que compartim aquest espai natural. Sí, amb dues diferències. Primer, que Olot està tota la ciutat, està dintre del parc natural, està totalment envoltada, que no passa amb les altres ciutats, i després que Olot té 30 i tants mil habitants, i per tant té una dinàmica determinada. Però sí que el Pla General del 2003-2004 tenia una voluntat de definir els límits concrets de la ciutat. O sigui, es volia que aquest debat ciutat-parc es definís, i la ciutat queda molt delimitada, i inclús en sectors es delimita
amb espais lliures. Al llarg del Ridaura és un espai lliure, vull dir, un verd urbà que ve des de la zona del Pla de Dalt i que hauria de continuar cap a Sant Joan les Fonts, cap a la zona de la Canya, diguéssim. Per la banda del Pla de Dalt exactament igual, i per la banda sud amb els límits de la zona del Parc de Pedra Tosca, de la part de vora Tosca que li toca Olot. Per tant, hi ha un article de més de l'urbanista que es va morir, de Manel Solà Morales, que va fer en el seu moment, que definia, que feia un símil de les noves muralles d'Olot. Doncs Olot s'autodona unes muralles del seu límit amb el parc natural, amb una altra ambició, que és que aquest espai natural entri a la ciutat. Hi ha determinats espais, la zona dels espais lliures de Bonavista i Sant Roc, allà on hi ha el Vicrec, per entendre's, els espais del Pla de Dalt, són penetracions cap a dins de la ciutat. Això també són aquestes polítiques. Si se saben llegir, se saben continuar en el temps, donaria una situació excepcional des d'un punt de vista de paisatge de la ciutat. Si no, es perden. Perquè contempla accions concretes a fer en aquests entorns? Sí, primer els qualifica, els donen una vocació d'espai públic, diguéssim, i que després s'han de tractar com a parcs, no com a parc del mig de la ciutat, sinó com un parc de límit de ciutat, que poden ser espais molt oberts, amb molt poca intervenció edificada, o en quasi bé, però, per exemple, amb regeneració del bosc de ribera, amb determinades recuperacions de determinats ecosistemes. Per exemple, la Moixina, tot el pla de la Moixina no s'ha desenvolupat. Sí. S'ha desenvolupat parcialment, però no tot. És veritat, s'ha desenvolupat parcialment. S'hauria de definir quin vol ser exactament el futur dels espais privats de la Moixina. Aquí jo crec que lligat, perquè és un continu al Parc de la Moixina, és el Parc Nou. Si el Parc Nou a vegades l'entenem només com el recinte tancat del Parc Nou tradicional, en canvi hi ha les finques del voltant del Parc Nou, fins a arribar a l'Avinguda de Sant Jordi, estan qualificades de parc, diguéssim. I ja seria hora que hi hagués que el Pla Especial de la Moixina, que es va fer en el seu moment, que té elements molt positius, s'ampliés amb el Parc Nou i es tingués clar que tot l'entorn del Parc Nou és una peça excepcional al mig de la ciutat. Evidentment, el fet que ho dibuixis i que ho planegis és una primera part, però si no, després no ho tires endavant es queda aquí en el paper. I a vegades passa això, que es queda en el paper. Segurament el nou pla d'urbanisme que s'hagi de fer no té sentit que sigui local, ha de ser d'àrea urbana, diguéssim. No té sentit que Sant Joan planegui el seu urbanisme fins aquí, Olot comenci aquí a baix, les Preses comenci aquí a darrere, la Vall d'en Bas comenci aquí a darrere. Ha de tenir una visió d'àrea urbana. De fet, amb la Canya... La Canya hi ha un continu urbà total. Si no ets d'aquí de fa molts anys, és difícil saber on s'acaba Olot i on comença la Canya, o al revés. I que hi ha uns temes de mobilitat quotidiana, de serveis, que això funciona com una ciutat conjunta, diguéssim. Parlem de mobilitat lligada a l'urbanisme. Avui tenim un problema greu de trànsit a totes les avingudes d'Olot, a tots els carrers, tot i que hi ha un límit de velocitat de 30, els carrers són els mateixos. Sí. Estan sortint iniciatives que es demana la pacificació dels entorns escolars, hi ha l'Olot Pedal en marxa, es va aprovar la moció d'Olot Camina. Olot ha crescut a nivell d'habitants, ha crescut a nivell d'àrees residencials, ha crescut amb indústries que potser han sortit a la ciutat però han anat als voltants, ja sigui d'Olot o dels pobles, però les vies principals són les mateixes que fa 30 anys, algunes les de sempre. Ningú va pensar per on passaria tot aquest trànsit, o ningú es va imaginar tot aquest trànsit? Sí, a veure, jo crec que aquí hi ha un tema, a veure, l'estructura d'Olot, l'estructura aquesta que dius, és l'estructura de principis del segle XX, diguéssim, de la quantitat de camins, la carretera de Santa Coloma, la carretera de Sant Joan les Abadeses, la carretera de Girona, i tot conflueix a l'enllaç de carreteres i tot acaba confluint a la plaça Clarà. L'únic que trenca al seu moment aquest esquema és l'Avinguda de Sant Jordi i
al mig d'un barri. Bé, en aquell moment encara no, però que era un element de suport d'edificació, diguéssim, bàsicament. Podia ser una ronda important, però no era una carretera que passava pel mig, diguéssim. I l'altre és el debat etern de la variant, que amb la responsabilitat que ens toqui a tots els que hem governat aquesta ciutat i els que han governat la Generalitat, no descuidem que les carreteres són competència de la Generalitat, hem de tenir-ho clar, no s'ha resolt el problema, diguéssim. Perquè es va obrir l'autovia de Girona l'any 2007, si dic malament. Pot ser, sí. Bracons 2009. Sí. Des de llavors tothom ha parlat de la variant, però resulta que no s'estava fent res per connectar, diguem-ne, aquests trams que s'havien obert. I des de llavors passa tot per dins la ciutat. Hi ha uns pecats originals importants i, en tot cas, jo me quedo amb la part positiva. Jo, a mesura del temps, acabo valorant molt els ajuntaments anteriors que no eren dels meus, diguéssim, no? I de la mateixa manera que valoro molts temes urbanístics d'en Pere Macias, que em sembla que potser en el seu moment els criticaven, em sembla... A l'època de l'Isabel Bressosa me'n recordo d'un acord que va prendre l'Ajuntament i que era que quan es discutia Bracons i continuaven en el final del seu mandat, hi ha un acord, em sembla, una proposta de l'Ajuntament de l'Isabel Bressosa, diu que no s'obri Bracons sense que hi hagi el pas per Olot. Això tothom va passar olímpicament del tema, diguéssim, no? I hem de ser conscients que el tema no és només Bracons, vull dir que els dels 18.000 cotxes o 20.000 cotxes que passen per les avingudes principals... Molts cotxes per totes les avingudes. De Bracons en venen 9.000, diguéssim, els altres es generen per la pròpia ciutat, diguéssim, no? Llavors... Aquests polígons que s'han situat a banda i banda d'Olot, en diferents pobles. I opcions estratègiques discutibles. Quan hem posat un escorxador que mata no sé quants milers de porcs diaris al mig de la ciutat, algú havia d'haver previst que això generava coses, diguéssim, no? I ens n'hem oblidat, diguéssim, no? Per tant, a part de temes que han passat, hi ha hagut opcions estratègiques, jo crec que amb aquest tema molt equivocades. I després que crec que aquesta ciutat i comarca a vegades hem tingut molt una certa autoestima baixa, diguéssim, no? Havíem de necessitar grans infraestructures, no parlàvem de la variant d'Olot o de la ronda d'Olot, necessitàvem l'eix Vic-Olot-Figueres, perquè ens havia de posar a primera línia de les comunicacions del món. Necessitem, escolta, hi ha ciutats que tenen autovies, que tenen estacions de tren, que tenen no sé què, i que des d'un punt de vista econòmic i social s'emmirallen amb Olot perquè Olot té moltes més... Tenim més condicions de vida, tenim més... el que sigui, no? Per tant, les infraestructures són necessàries, les mínimes, però no més. Jo crec que avui el tema aquest del gran eix desapareix i en tot cas hem de resoldre la circunvalació d'Olot, com hem de resoldre la circunvalació de les Preses, no més, diguéssim. Per això en aquest moment és curiós que hi hagi pobles a la Garrotxa mateix que tinguin una variant o carretera perquè els vehicles no passin pel mig del poble, i en canvi Olot, que és la capital, que té 38.000 ja som, no crec tant, encara no, d'habitants, i com és possible que hagin anat passant els anys, hagin anat augmentant tot aquest volum de trànsit, hi hagin tots aquests camions i passi pel mig de la ciutat. Segurament tampoc ens hem d'enganyar. A la variant d'Olot, estic parlant del tram d'Olot, no és fàcil i és molt cara. I això vol dir que a nivell d'inversions, sempre podem dir, a Olot no ens preocupa, d'acord, però qui ha de decidir les inversions del país potser no l'ha prioritzat, diguéssim, no? L'altra cosa, ho dic per no centrar-nos en aquest tema només, jo crec que ens estaríem equivocant si no veiéssim que la variant resoldrà una part de coses importants, dels trànsit de camions, però altres no. I hem perdut i estem continuant perdent el temps no fent res a l'espera de la variant. Llavors, ja sé que són les polítiques aquestes més lletges. Fins i tot, si s'arriba a fer la variant, fins que no es faci, hi ha necessitats a peu de carrer. Hi ha carrers que no hi passes ni tan sols amb el carro de comprar, a les voreres. Hi ha zones que no hi ha arbres. Jo, quan camines el dia a dia, al final el que et fixes és en això. I veus que no pots agafar la bici i anar per allà perquè
tornes a casa més desquiciat que si haguessis anat a peu per allà al costat. I això vol dir, em sembla, actuar amb aquesta etapa de parèntesis, no només pensant que cobrim un parèntesis, sinó que pensem en el futur. Per exemple, fixa't, si l'accés nord al Pla de Dalt, l'avinguda, no estés fet, com aniria amb tot el trànsit que hi passa allà, que no sé el número, passaria per la carretera Ridaura i per Can Helena, diguéssim, no? Si el Pont de la Ceràmica i el Pou del Glaç. Sí, el Pou del Glaç. Per tant, hi ha determinades actuacions que s'han de fer perquè així alliberaràs determinades i permetrà fer, doncs si continuem, si a l'Avinguda de Sant Jordi ens limitem a tapar una escosella i plantar-hi un arbre per fer una vorera més ampla i no pensem que hem de fer una cosa més dràstica, doncs potser reduint el trànsit a la meitat i passant una direcció en un sentit i l'altra amb l'altre, malament rai. Si a l'Avinguda de Girona no fem exactament el mateix, malament rai. Altres llocs és més complicat, l'Avinguda dels Reis Catòlics i la plaça Clarà, perquè el Pou del Glaç no el pot desdoblar. Santa Coloma i carrer Madrid. Perquè sempre pensem primer en el cotxe i després perquè si no en tots els altres. Perquè si no traiem el cotxe i no alliberarem espai per la gent, diguéssim. I perquè... Anem pensant en aquest cotxe, no ho resolem. I per què hem de treure cotxes? I perquè no és veritat que... tots tenim cotxe, tots ens movem en cotxe. Jo no en tinc. Doncs perfecte. Vaig a peu tot arreu i ho dic perquè sovint em diuen que a no es pot anar a peu. No es pot viure només anant a peu. Es pot. Però hem de combinar diverses coses, diguéssim. Hi ha la gent que es desplaça de la zona sud, de les Preses, la Vall d'en Bas i que va treballar a llocs d'Olot, necessita transport públic, necessita una infraestructura competitiva de bicicleta, que vol dir que potser no t'has d'enfangar quan plou, potser, i que potser ha d'estar il·luminada perquè al vespre, quan tornis a l'hivern, puguis tenir una certa seguretat, i potser que quan arribis a Olot puguis aparcar en un determinat lloc, si no tens més remei que venir amb cotxe, i puguis anar al centre a peu, diguéssim. Però, tot i així, al llarg del carrer Terrassa hi ha indústries que necessitaran camions que serveixin, a la carretera de Santa Pau hi has de passar-hi per l'Avinguda de Sant Jordi per anar a la carretera de Santa Pau, no, per anar cap a Santa Pau, perquè llavors hi ha d'haver uns trànsits determinats. Per tant, hem de combinar moltes coses, transport públic, i per fer amb l'estructura de la ciutat que tenim, per fer voreres més amples i carrils bici, vol dir que hem de treure espai del cotxe. I el podem treure culturitzant, donant elements diferents a la ciutat perquè tots ens convencem, o podem treure mesures de dissuasió, diguéssim. Potser posant aparcaments al perímetre i que puguis entrar-hi a peu, no és cap invent, moltes ciutats ho tenen. Però si no traiem espai del cotxe, no ampliarem ni una vorera, no ens enganyem, i si no farem carrils bici com l'Avinguda de Girona pintats al mig dels cotxes. I hi ha un altre tema que em sembla que és important. Els espais per les bicicletes, si ens els creiem en sèrio, han de ser espais segurs. Que la gent pugui pensar que si la mainada, a partir de determinada edat, pot anar a l'escola en bicicleta, ha de tenir seguretat. No ha de ser un militant potent que pugui dir, doncs jo vaig aquí, el cotxe que s'esperi, perquè això a un nano de 12-14 anys no li pots demanar. Tampoc algú de 30, de 40 anys, que si fins ara no ha agafat la bicicleta, si l'agafa un dia i no se sent segur. Has d'estar en un espai segur, has d'invertir en infraestructura de bicicleta, i això vol dir, sentint-ho molt, treure espais sentint-ho molt, ho dic en sentit figurat, diguéssim, espais del cotxe. Això no vol dir anar contra el cotxe, no, segurament segur que continuarà convisquent perquè està arrelat molt a la nostra cultura, diguéssim, en general, però hi vol dir ser valents, i això vol dir fer ser valents, enfadar-te, que se t'enfadaràs la gent, però hem de fer això, no? Vull dir, que ens van dient que hem de consumir menys aigua, menys energia, doncs això vol dir prendre decisions i canviar maneres de fer que les tenim molt interioritzades, però això, el món canvia, ens passarà per sobre. D'aquí uns anys s'ha de renovar la concessió del TPO, hi ha el projecte del tram-tram damunt la taula, com ho veus tot això? Dins d'aquesta estructura global? Jo penso que benvinguts tots els projectes que vagin en aquesta línia, diguéssim. Però hem de ser
molt seriosos amb tot plegat. Vull dir, la renovació de la concessió és el més immediat, segurament és important, i que hi ha propostes que van sortint, que es pensi probablement amb una visió més supramunicipal, diguéssim, que pugui arribar pel nord a Sant Joan i no sé si més enllà i pel sud a les Preses i potser a la Vall d'en Bas, lligat amb el comarcal, que pugui tenir el seu paper, amb el transport de la demanda. Penso que el transport públic, que és un esforç important, aquest sí que s'ha mantingut per l'Ajuntament, doncs s'hauria de racionalitzar i modernitzar i posar amb aquesta visió nova, primera qüestió. Segona, el transport ferroviari hem de ser... Hi ha dos nivells. Jo crec que és un tema que, quan en sentim parlar, ningú hi fa gaire cas, però hi ha molts temes importants a l'estació de Torelló futura i a l'R3, que el tenim a 20 minuts d'aquí, que encara pensem que... Jo ho veig molt lluny, aquesta estació. No, està a 20 minuts i està... Aquesta barrera mental que tenim. Pot estar a 5 anys vista. El tren tram, em penso que és una bona opció de futur, només a prop de 20-25 anys vista. Llavors no la deixem, em sembla molt bé, però al tanto amb els missatges que diguin que això és molt ràpid, molt barat, i que això d'aquí 5 anys tindrem tren tram. Això jo penso que no és dir la veritat a la gent. Per tant, em sembla que hem de poder moure'ns, moure tot en la mateixa direcció, però tinguin en compte que unes coses són molt més a curt termini, hem dit el transport públic en bus, que el bus pot ser elèctric i que segurament podríem tenir un transport molt més bo en bus d'Olot-Girona perquè tenim infraestructura de carretera important, diguéssim. El tren que ens comuniqui amb l'àrea de Barcelona, perquè d'aquí 2 dies la C-17 de Vic és una de les carreteres més perilloses i que per tant hem de tenir un tren que sigui fiable, d'horaris, etc. Doncs s'hi està treballant des de la Generalitat, des del Ministeri, em sembla que és important, i hem de tenir una visió de futur, però tinguin clar que ens estem movent en totes direccions i que potser hem de fer moure'ns en totes direccions. Jo també ho veig així, a vegades sent més crític amb altres visions de llarg termini perquè les veig més complicades, però perquè jo soc gran, diguéssim, però movem-les totes al mateix temps. No deixem res per suposar ni dir res, això és molt complicat. És igual, si les coses complicades no les comencem, sempre mai hi arribarem. Molt ràpid. Com veus Olot avui i com el voldries veure els propers 4 anys? La ciutat, espai físic, és magnífica, té moltes possibilitats, diguéssim, però també la tenia als anys 60 i es va fer malbé moltes coses, diguéssim. Per tant, em costa, i ho sentirem aquests dies amb els debats polítics, em costa veure propostes de ciutat que siguin ambicioses. Les veig puntuals, no sé què. No m'agrada una ciutat que als anys, el 2020, haguem de posar supermercats encara com es feia als anys 60 a les afores de la ciutat, que puguem dir que volem una ciutat sostenible i hem d'anar a comprar amb cotxe. No m'agrada una ciutat que hagi deixat passar oportunitats de fer habitatge públic en barris que no tenen habitatge públic, que està bé que es barregi, que l'habitatge públic vol dir des de gent jove, gent amb pocs recursos, el que sigui, de repartir població, que els barris estiguin equilibrats. Tot això vol dir ambició i vol dir ganes, el que deia al principi. Olot té moltes possibilitats, moltíssimes. La ciutat, l'espai físic, és meravellós, tenim les valls del Ridaura, la vall del Fluvià, els cons volcànics, però l'important és la gestió. I aquí, estem a l'expectativa, diguéssim. Gràcies. Però la ciutat és magnífica.